Hola, bon dia, com esteu? Bé, enguany tenim un Sant Jordi una mica especial, una mica esquifit mesquí, perquè, bueno, les raons ja ho sabem tots, no importa explicar-ho més. Així que fem aquest Sant Jordi a Radosa, no? I jo també intentaré fer una contribució, ja que no podem fer Sant Jordi a l'Ample, que és el que ens agradaria, com cada any passat. Així que aprofitaré per presentar el llibre de les escoles rurals, faré una breu lectura d'un parell de fragments, Escoles Rurals de Menorca, que en realitat és un llibre que podem dir que és inèdit, perquè encara no és al carrer, no és a les llibreries, el tenim ja imprès i tenim en sa mà, però, per desgràcia, encara no podem fer presentacions com havíem previst a cada poble, i tornem-nos a trobar amb els mestres i alumnes que tant han ajudat a la seva confecció, diguéssim. Llegiré primer un trosset de la seva introducció, titulat Aquells vells pupitres, que diu així: històricament, la pagesia ha patit l'abandonament i la marginació social, desavantatge agreujat per la manca d'escolarització dels seus fills, la gran assignatura pendent del sistema educatiu. Aquesta apatia històrica es reflecteix encara ara en la inexistència d'estudis sobre l'escola rural a Menorca i la seva valuosa aportació o contribució a l'alfabetització i educació de la nostra gent del camp. L'escola rural ha estat la gran oblidada una vegada més, tot i l'esforç que representà per part de pares, mestres i alumnes, i que van ser fins a 18 les escoles fundades arreu de la ruralia menorquina. Passarem ara a la primera escola rural fundada a Menorca i anem directament, passant de la gestació directament a l'obertura. El dia de Cap d'Any de 1933 s'inaugurà l'escola de Vinicalà, establerta a l'edifici de Beneixicavell. Hi va acudir la Corporació Municipal Malnesa, presidida pel batlle Pere Pontsitges, amb els regidors Febrer, Beltran, Begú Eloi, Gomila, Manent, Tudorí, Pons Català, el batlle pedani de Sant Climent, senyor Seguí, el delegat dels mestres, senyor Socias, i el doctor Blanc del Consell Local de Primera Ensenyança i Nombrós Públic. L'edifici, molt blanc, estava dotat d'una gran terrassa, comunicada amb l'interior per amples portes i finestres i millors condicions higièniques que el que tindrien altres escoles rurals. La classe era un ampli rectangle amb llustroses i còmodes taules, parets cobertes de mapes, pissarres i gràfics que representaven els éssers que poblaven els tres regnes de la natura. Pel que fa a material didàctic, comptava amb taules aritmètiques, esferes armilars i terrestres, figures geomètriques, llibres. Un factor decisiu per a la consecució d'aquesta escola i d'altres era que en aquells moments el governador civil de les Balears fos el menorquí Joan Manent Victori, el qual desenvolupà una intensa campanya escolar a les illes, tot i la manca de mitjans econòmics i els obstacles d'alguns propietaris. També és destacable la constància del regidor Joan Sancho Vidal. Segons la crònica publicada, un Sancho emocionat pel fet que l'escola fos una aventurosa realitat, demanà als pares que sabessin correspondre als esforços de tots i enviar-hi els fills, que hi havia una cita textual, per tal que s'instrueixin i es converteixin en ciutadans de profit per a la seva terra i la seva pàtria, sense prejudicis socials, i amb l'única finalitat de desvetllar la intel·ligència dels menuts, final de la cita. Joan Socias afirmà que l'escola era el mitjà perquè els seus fills poguessin aspirar a una posició millor. Pregà a la senyoreta Villalonga, el mestre, que seria, que posés tota la intel·ligència, que també és cita textual, i joventut a educar els al·lots, procurant inculcar-los l'amor a l'ensenyament, als altres i a la república, que amb la seva labor pedagògica prepara la pàtria per un demà millor. Pontsitges, el batlle, manifestà: poques vegades hem tingut un començament d'any tan prometedor. Hem donat
un extens terreny poblat de nombroses famílies de l'arma més poderosa per al seu progrés. L'escola ha de ser el vincle d'unió entre els humans. La fraternitat de tots els pobles no serà possible mentre les escoles no abundin a tots els racons del camp. Mentre hi hagi analfabets en el món, no serà completa la pau. Margarita Cardona, mestra de Sant Climent, dirigí uns consells a les mares, recomanant-los que els al·lots no perdessin ni un dia de classe. Tot seguit, la comitiva visità els diferents departaments de l'edifici. L'endemà, 2 de gener de 1933, van començar les classes per als al·lots dels 2 sexes a l'escola de Minicalà. Encara podria donar una petita explicació sobre els alumnes, en general, de les escoles i els mestres també. Per als alumnes, l'assistència a l'escola no era gens fàcil. De ben petits, havien de col·laborar en les feines del camp. Així, no era estrany que abans d'assistir a classe haguessin d'ajudar a munyir les vaques. Una mestra afirmà, sense voler fer-ne un retret, que feien olor de llet quan hi arribaven, però també hi treballaven els capvespres i a l'època de llaurar o segar creixia l'absentisme escolar per raons òbvies. Freqüentment, tampoc no era planer el trajecte entre els llocs i l'aula, que generalment feien a peu, qui sap si en pluja, havent de botar parets o haver de passar per carreranys enfangats que s'esborraven en llaurar les tanques. Un recorregut que maldaven a fer en grup, on la colla creixia en nombre tant com de lloc en lloc s'apropaven a l'escola. Els que tenien més sort hi arribaven calcant d'autonasa o, més modernament, en bicicleta. Per als alumnes, l'escola rural tenia un valor inalterable. Els alumnes en si tenien una voluntat inalterable d'acudir a les classes, molt superior a les del poble, que trobaven altres distraccions pels carrers. Sentien una ànsia ancestral d'aprendre. Potser perquè venien d'un món atàvicament submergit en l'analfabetisme. Els vells pupitres de l'escola rural els oferien formació, però també un oasi per a la socialització. Per unes hores deixava l'enclaustrament al lloc familiar respectiu per trobar-se amb altres infants de la seva edat. Entre els de diferents edats s'ajudaven a l'aula, al pati o a les excursions. Com afirma una mestra, a diferència de les escoles urbanes, no hi havia conflictes entre ells. Les mestres podríem dir una mica de cosa. Les escoles rurals de Menorca han presentat algunes singularitats respecte a les urbanes que les convertien en paradigma de la voluntat de vèncer les dificultats de comunicació i transport fins ben entrats als anys 60. Per si això fos poc, els mestres s'havien d'esforçar per dur a terme l'educació d'un grup d'alumnes heterogenis quant a edats i nivells educatius, sense comptar amb els mitjans materials, organitzatius i pedagògics necessaris, ni haver rebut la formació específica per a aquesta tasca, situació que abocava a la inesterilitat de les places de mestres rurals, convertides sovint en destinacions de pas. Un altre tret diferencial dels educadors de les escoles rurals menorquines és la feminització d'aquesta funció. En un recompte molt aproximat de les places rurals ocupades al llarg dels temps de l'estudi, sobre els 178 mestres comptabilitzats, 145 eren dones i tan sols 33 eren homes. Això representa que pràcticament més del 80% de les educadores eren dones. Bé, fins aquí no vull fer-ho més llarg, ja vosaltres mateixos, si teniu oportunitat, quan surti ja ho podreu gaudir o no en el llibre. Gràcies.